En aquest vídeo veurem com activar i restaurar còpies de seguretat en un cloud. I accedim al nostre SW Panel. Ens dirigim al dashboard del cloud. En l'apartat de Millores disponibles, activem l'opció Còpies de seguretat. A continuació seleccionem la ubicació on es guardaran aquestes còpies. Definim la retenció, els dies que volem guardar aquestes còpies de seguretat i la quantitat de còpies full que es faran a la setmana. En aquest apartat, seleccionarem els serveis de hosting i els continguts desitjats que volem definir en la còpia de seguretat. Per restaurar un backup, s'ha de realitzar a través del dashboard de còpies de seguretat, en l'opció Gestió de còpies de seguretat. Fem clic en Restaurar backup. Seleccionem l'opció desitjada, en aquest cas, restaurarem el backup d'un servei. Escollim les dades que volem recuperar. També podem triar el dia del backup a recuperar per cadascun de les dades. Podem optar per restaurar el backup i sobreescriure el contingut actual o deixar-lo en un altre directori. Fem clic a Iniciar restauració.